Nova acció de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Avui han entrat a l'oficina del Banc Santander al carrer Major i ho han fet per tal de recolzar Dolores Sicília, una dona de 67 anys que manté un deute de 130.000 euros amb l'entitat bancària. Avui s'ha aconseguit arrencar un compromís del banc per tal de reunir-se i d'estudiar una possible dació en pagament. Bona nit. Aquesta ha estat una de les imatges més destacades de la jornada. Un dijous, però, que també ens ha deixat altres notícies. I com és habitual, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'ocupació d'una oficina aconsegueix arrencar del Banc Santander un compromís per negociar una dació en pagament. L'afectada, sense ingressos, encara deu 130.000 euros a la hipoteca. La síndica municipal de Greuges i membres de Justícia i Pau han visitat l'Andana, el nou alberg per al sense sostre. Un concurs decidirà properament qui serà el nou operador que el gestionarà. El desaparegut artista terrassenc Josep Martínez Lozano, el Pepe, rebrà un homenatge. El restaurant Cal Tallet oferirà un menú amb el seu nom i els Amics de les Arts acollirà dues grans mostres. Les grans estrelles de l'atletisme espanyol en pista coberta tenen una cita aquest cap de setmana a Sabadell. La ciutat vallesana és la seu del Campionat d'Espanya Absolut, que aquest any arriba a la seva 50a edició. Serà la darrera oportunitat per a molts atletes de cara a buscar les mínimes per a aquest Mundial. Aquest dijous també és protagonista el futbol. L'1 de març, el JAVAC organitza el tradicional torneig a l'Aví, amb un cartell de luxe i que portarà a partir d'ara el nom de Manolo Guerrero. Barcelona acollirà dissabte a la ciutat de Barcelona de judo, un campionat on per primera vegada participaran 3 judoques del Club Natació Terrassa. I acabarem parlant de BMX, ja que el Club BMX Terrassa organitzarà 4 cites del calendari català en el seu circuit aquest 2014. Entre els anys 2005 i 2009, el sector immobiliari vivia un gran moment. A Terrassa es van projectar prop de 12.000 noves vivendes durant aquest període, unes xifres que la crisi econòmica ha fet baixar en picat en els últims 5 anys. La crisi econòmica continua molt present en el sector de la construcció. Un bon exemple són les xifres de llicències per la construcció de nous habitatges sol·licitades a l'Ajuntament de Terrassa en els últims anys. Unes dades que revelen la incidència que les dificultats econòmiques han tingut dins l'àmbit de la construcció d'habitatges a la ciutat. Entre els anys 2005 i 2009, en plena expansió del mercat immobiliari, a Terrassa es van arribar a tramitar llicències per la construcció de més de 12.000 noves vivendes, una tendència a l'alça que experimenta un canvi dràstic a partir de 2009. Llavors, la construcció d'obra nova a Terrassa va caure fins a les 628 vivendes, tocant fons el 2013 amb un total de 160 llicències per a la construcció de nous habitatges, una caiguda de gairebé el 100% respecte a les xifres assolides el 2007, una baixada que ha afectat la pràctica totalitat de districtes de la ciutat. Tot i això, el 2013 ha vist com en alguns sectors es reactivaven les promocions de vivenda nova. És el cas de la Maurina. Al carrer de l'Infant Martí està previst edificar una promoció de 55 habitatges i aparcaments amb un pressupost de 6 milions d'euros. També a les Arenes, la Grípia i Can Molló està prevista una promoció similar. Al carrer Moixeró s'edificaran 54 vivendes i pàrquings pressupostats en 6 milions d'euros. Un projecte de característiques més reduïdes és el que s'ha projectat al carrer del Passeig, al centre, amb una promoció de 4 habitatges. D'altra banda, i al marge de les llicències d'obres sol·licitades, també s'han reactivat promocions que estaven inacabades. És el cas d'un projecte per construir 154 habitatges i més de 200 places d'aparcament a Torressana, una llicència sol·licitada l'any 2004 i que ara es vol finalitzar. A més, i pel que fa a obres finalitzades el 2013, cal destacar els 61 habitatges construïts a la zona de les Arenes, la Grípia, Can Molló, els 25 que s'han edificat a Campalet, 24 al centre de Terrassa o els 19 habitatges de nova promoció ubicats a Sant Pere Nord i Plaça Catalunya Escola Industrial.
No deixem encara l'àmbit immobiliari, i és que aconseguir l'adhesió en pagament per Dolores Sicília s'ha convertit en el principal objectiu de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que avui ha ocupat una oficina del Banc de Santander. Finalment, han aconseguit el compromís d'una reunió amb l'entitat financera. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha aconseguit arrencar un compromís per escrit del Banc Santander, negociar una adhesió en pagament per a Dolores Sicília. Aquesta reunió s'ha programat pel proper dia 27 a 4:45 de la tarda. És el resultat d'una nova acció de la plataforma, 4 hores d'ocupació de l'oficina del Banc Santander del carrer Major 21. Dolores Sicília és una dona de 67 anys que va avalar el seu fill en la compra d'un pis i en l'ampliació de la hipoteca. A banda d'un error als papers de l'escriptura de l'habitatge on ella figura com a avaladora i compradora, el seu fill es va quedar a l'atur i van començar els problemes perquè no podien fer front als rebuts. El deute de tots els crèdits i interessos de demora es va enfilar fins als 425.000 euros. La família va entregar al banc 2 pisos, un pàrquing i un traster i va pagar durant 2 anys 2.050 euros mensuals d'una hipoteca pont. Ara fa mesos que no poden fer front a les lletres. Resten encara per saldar 130.000 euros. La solució del banc era que la dona els pagués contractant un altre préstec o que hipotequés la seva vivenda pròpia. Dolores vol una adhesió en pagament. Que me den la adhesión en pago, que se queden con su piso y a mí me dejen tranquila, y me dejen que se la queden, que se la queden. Mi hijo está en el extranjero y que se lo quede, pero quiero la adhesión en pago, es que si ajustan cuentas me tienen que devolver dinero. D'altra banda, un altre desnonament previst per demà ha estat aturat per la plataforma d'afectats per la hipoteca. Han aconseguit 60 dies més i s'està negociant un lloguer social per a la família. Més coses. La síndica municipal de Greuges de Terrassa ha visitat l'Andana, l'antic condicionament terrassenc habilitat ara com a alberg per a persones sense sostre. Isabel Marquès ha estat acompanyada pel regidor de Serveis Socials a l'Ajuntament, Antoni Salvador. La síndica municipal de Greuges, Isabel Marquès i membres de Justícia i Pau han visitat aquest dimecres l'Andana, l'alberg per a persones sense sostre que funciona des del passat estiu. Acompanyats pel regidor de Serveis Socials, Antoni Salvador, han visitat les dependències de l'antic condicionament terrassenc, ara habilitat per donar cabuda a 40 persones que no tenen on passar la nit. Entre Creu Roja, Càritas, Justícia i Pau i d'altres, doncs vam ajudar que la gent feia campanya, no?, perquè la gent veiés la necessitat i votés aquesta proposta. I així va ser la proposta més votada. El balanç que en fa l'Ajuntament d'aquest període és positiu a l'espera de poder donar un servei més integral per ajudar aquestes persones. L'objectiu a llarg termini és que aquest espai pugui ser un espai d'atenció integral a persones amb aquest tipus de problemàtica. El que passa és que això pressupostàriament és complicat. De fet, ara hi ha la duplicació de capacitat de l'alberg ja ens ha suposat un esforç pressupostari molt important. Les persones que es troben en situació de vulnerabilitat social i s'adrecen a la Sindicatura Municipal de Greuges són derivades a l'Ajuntament, un fet creixent els darrers mesos. És que de sense sostre estem patint que hi haurà més sense sostre. Estem veient a la nostra oficina gent que està perdent la vivenda, això ho estem mirant. El que passa és que abans que es perdi ja intento que es puguin fer algunes accions per evitar que hagin de venir a l'Andana. Però les expectatives no les trobo gaire positives. L'Andana és de titularitat municipal i està gestionada per la Creu Roja. Les properes setmanes, mitjançant un concurs, serà triat un nou operador. I també els expliquem que la Diputació de Barcelona amplia el pressupost destinat a beques menjador. Enguany s'han ampliat els ajuts a les llars d'infants i, a més, també s'incrementen les partides destinades a l'atenció a les persones. La partida per les beques menjador a les llars d'infants creix de 750.000 euros a 1,5 milions aquest any. Hem detectat que les escoles de bressol municipals tenen unes prestacions de gran qualitat, però també, evidentment, arriben a un públic que té dificultats socials. I aquestes dificultats no només són per fer front a una quota d'escolaritat, sinó també per fer front a una quota de menjador.
En aquest àmbit, el Centre de Prevenció de les Drogodependències de la Diputació començarà a donar cobertura no només a persones grans, sinó també a infants i adolescents. Una altra de les partides que s'incrementa fins a 1 milió d'euros serà per a les ajudes per rehabilitar habitatges de persones grans. El que fem és el canvi de banyeres per plats de dutxa, eliminem barreres arquitectòniques en l'habitatge, posem baranes, elements de seguretat, però això fa que aquella persona gran pugui continuar vivint a casa seva, amb molta seguretat. En tot el pressupost de la Diputació destinat a l'atenció a les persones s'ha incrementat un 32% fins a assolir gairebé els 54 milions d'euros. I molt sovint el català és necessari a l'hora de treballar en algunes empreses, principalment a l'administració pública. Per aquest motiu, el Consorci per la Normalització Lingüística organitza cursos adreçats especialment als treballadors. El Consorci per la Normalització Lingüística ofereix cursos de català oberts a la ciutadania i també a les empreses. En el cas de les públiques, en alguns llocs determinats, l'administració exigeix un nivell mínim. Per exemple, els Mossos d'Esquadra i els Bombers han de tenir almenys un nivell B. En aquests moments, el Consorci està oferint un curs específic en lèxic administratiu als treballadors del Consell Comarcal. També pot ser iniciativa de la pròpia empresa oferir aquesta formació complementària als seus treballadors, com ha passat a Mina d'Aigües de Terrassa, Mútua de Terrassa, l'antiga Caixa Terrassa i també algun supermercat. Quan són empreses públiques, a més, de vegades els ho requereixen, perquè necessiten un nivell determinat per segons el lloc de treball, i en algunes empreses hi ha persones que no ho tenen i el que pretenen és arribar aquests coneixements. I d'altres simplement tracten de millorar la seva gestió de cada dia. En el cas de l'Hospital de Terrassa, cada any 50 treballadors assisteixen a les classes de català que els permeten obtenir el nivell C. Són personal administratiu de fora de Catalunya i també, darrerament, estudiants del MIR. Són persones amb un gran nombre que no són nascudes a Catalunya ni a altres comunitats de parla catalana, sinó d'altres autonomies de l'Estat i també de fora de l'Estat espanyol, bàsicament Sud-amèrica i països de la Unió Europea, i creiem important també que aquests siguin un col·lectiu d'especial dedicació per tal que puguin formar-se adequadament en llengua catalana. El Consorci t'ho proposa com a treballador i em va semblar molt interessant perquè jo vaig deixar els estudis abans de COU, que és quan ja et donen a nivell C, i llavors vaig pensar, bueno, és una oportunitat. I com també començava a estudiar a la UOC, doncs vaig pensar que això també m'ajudaria amb la carrera. El Consorci per la Normalització Lingüística ha format el 2013 108 treballadors de diverses empreses. I l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya renova la seva aposta per Terrassa. L'ESCAC considera que triar la ciutat per instal·lar-se va ser un encert. La direcció del centre explica que les condicions que han trobat els han permès avançar en el bon camí. És molt improbable que marxem de Terrassa justament per això, perquè ara, o sigui, havent ampliat, duplicat les instal·lacions, o sigui, cada cop més el nostre lligam amb Terrassa és més gran, i sí que és veritat que ben pensat, tot allò que oferta Terrassa permet que els diners vagin a formació i no vagin a béns immobiliaris. O sigui, l'Ajuntament de Terrassa fa un esforç en donar-nos unes instal·lacions a un preu que permet que els diners que entren a les CAC se'n vagin tots a projectes culturals, i aquestes mateixes instal·lacions a Barcelona a dia d'avui costarien, quan menys, 5 vegades més que el que costen anar allà. I cues aquest matí a les portes del Centre Cultural de Terrassa. El motiu? La convocatòria d'un càsting per gravar un anunci publicitari. Desenes d'aspirants han passat avui les proves per tal de formar part d'aquest rodatge. Desenes de persones s'esperaven abans de les 9 del matí a les portes del Centre Cultural. El motiu? La convocatòria d'un càsting de figurants per a un anunci de telefonia d'una empresa xinesa. Els aspirants només havien de complir un requisit, tenir entre 20 i 65 anys. El perfil és indiferent, és tot tipus de públic, perquè és més que res per fer d'espectador d'una representació que farem com de màgia, i aleshores el perfil és variat, des de gent jove fins a gent gran.
I aquesta varietat s'ha fet palesa a la cua de participants, amb gent de totes les edats i d'estils ben diferents. Pel que fa a la motivació, per la majoria, és l'econòmica. En el meu cas estic a l'atur i he vingut a fer el càsting. Tinc una invalidesa i bueno, vaig fent cosetes així per treure més diners. Doncs estic a l'atur i mira, buscant feina vaig trobar l'anunci i m'he apuntat. No és la primera vegada que a Terrassa es convoquen càstings per participar a rodatges, bé sigui per anuncis, pel·lícules o com a públic en programes de televisió. Alguns dels aspirants d'avui repeteixen experiència. M'he enterat per la meva cunyada i, bueno, com soc de Terrassa, doncs, per col·laborar també una miqueta en aquest anunci. He anat a Gran Piano, vaig estar a Gran Piano. Aquest estiu vaig estar també a Prone Goodman, una pel·lícula que vam fer a Barcelona, i bueno, van sortint cosetes així que van bé. M'he presentat a diverses pel·lícules i càstings d'aquests i va sortint coses, va fent. El rodatge de l'anunci es farà aquest divendres a les mateixes instal·lacions on s'ha fet el càsting, al Centre Cultural. I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Ho fem, com és habitual, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Hola, Òscar. Més. Escolta'm, avui també bloc d'aquells megaesportius, eh? BMX, demà, judo, demà futbol... Demà faré un recull de totes les disciplines que hem repassat al llarg de la setmana. Doncs això, BMX, sí. Judo, també futbol, però comencem amb atletisme i amb una cita important que... a celebrar a Sabadell. Sí, de fet, és la cita més important a nivell estatal en pista coberta. Estem parlant del Campionat d'Espanya, que es pot dir que Sabadell repeteix un cop més amb aquesta cita ja tradicional. Com dèiem, la ciutat vallesana acollirà a partir d'aquest dissabte les grans estrelles de l'atletisme en pista coberta. Sabadell és l'escenari per tercer any consecutiu del Campionat d'Espanya Absolut, que arriba aquest any a la seva 50a edició. Aquesta cita serà la darrera oportunitat que tindran els atletes per obtenir les mínimes per poder anar al Campionat del Món de Polònia, que tindrà lloc d'aquí a dues setmanes. De fet, dimarts vinent, la Federació Espanyola donarà a conèixer l'equip espanyol que prendrà part en aquest Mundial. Durant la presentació que s'ha fet aquest migdia, no s'ha descartat que a curt termini Sabadell pugui albergar alguna cita internacional. És vital per l'atletisme català i espanyol, doncs, que aquesta pista es pugui anar mantenint i es puguin anar fent aquestes competicions. Que el diumenge, aquest dissabte i diumenge hi hagi una gran competició, però si tot això, i parlant amb l'Ajuntament, que també en té ganes, a vèncer tot aquest fruit, pot ser que es pugui vindre un esdeveniment també a nivell internacional, no sigui un campionat d'Espanya, sinó un europeu, per començar, potser de pista coberta. De les estrelles consagrades de l'atletisme espanyol a les futures promeses del futbol. Aquest matí s'ha fet la presentació de la quarta edició del torneig a la Vic que organitza el JAVAC. 10 dels millors equips catalans hi prendran part en la cita del proper 1 de març i que a partir d'ara portarà el nom de Manolo Guerrero. La Unió de Futbol Base JAVAC i Terrassa organitza el dissabte 1 de març la quarta edició del torneig a la Vic de Futbol 11, que reunirà 10 dels millors equips catalans de la categoria. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'aquesta competició, que es desenvoluparà en els dos escenaris habituals, el municipal de Can Jofresa i el camp de les Palmeres. A partir d'ara, el torneig portarà el nom de Manolo Guerrero, en memòria del seu impulsor i fins fa poc secretari del club, que va morir aquest mes de gener. Com que ell era l'alma mater del torneig i l'organitzador, i hem volgut, en homenatge a la seva persona, donar-li el nom del torneig Manolo Guerrero, perquè any rere any, doncs, consti el seu nom, i sobretot pel bé i per la tasca i feina que ha fet en el futbol de formació durant tants i tants anys. El torneig està dividit en dos grups. Futbol Club Barcelona i Cornellà, com a principals candidats a la victòria, estaran acompanyats per l'AM Lleida, el Girona i la gran novetat, l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Aquest equip, que serà dirigit per Celestino Jaime, estarà format per jugadors de diferents clubs de l'associació. L'altre grup l'integraran el Manresa, l'Atlètic Segre, el Quart, el Reus Deportiu i el JAVAC. Els partits seran de 30 minuts. Els dos primers de cada grup es classificaran per a les semifinals. La final tindrà lloc a 7:45 del vespre. El torneig, que té com a principal patrocinador Motor Múnich, serà d'entrada lliure.
Els quatre primers classificats tindran trofeu i també es lliuraran premis al màxim golejador, millor jugador i millor porter. Més coses. El Club Natació Terrassa participarà per primera vegada a la seva història en el Trofeu Ciutat de Barcelona de Judo. Es tracta d'un torneig de prestigi a nivell europeu, ja que s'inclou en la preparació de molts judokes pel Campionat del Món. Els representants segarencs són Daniel Lázaro, Raúl Martínez i Pablo Enfedaque. Aquest dissabte se celebra al Pavelló Olímpic de la Vall d'Hebron la 41a edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de Judo, un torneig de molt prestigi a nivell europeu, atès que s'inclou en la preparació de molts judokes per al Campionat del Món. Està previst que hi prendran part prop de 300 judokes procedents de 10 països diferents. Aquest any, a més, serà la primera edició de la Copa d'Espanya Absoluta, per la qual cosa serà una prova puntuable. Està garantida, doncs, la participació d'alguns dels millors esportistes d'aquesta disciplina, entre ells tres judokes del Club Natació Terrassa, Daniel Lázaro, Raúl Martínez i Pablo Enfedaque. Sens dubte, tota una fita històrica per a la secció del club. Es algo importante que estábamos persiguiendo durante mucho tiempo, ¿no? Después de los resultados que hemos tenido en Campeonato de Cataluña, incluso en los torneos de obtención del primero a cuarto dan, pues hemos cogido tres medallas de oro, en el otro cogimos dos oro y un bronce. Es decir, estamos, yo creo, ya preparados para intentar hacer un buen resultado. Tot i que els tres judokes són cinturó marró, hi ha plena confiança en poder optar alguna medalla després dels resultats aconseguits en el Campionat de Catalunya, sempre i quan hi hagi un bon sorteig. Daniel Lázaro, en la categoria de menys de 66 quilos, i Pablo Enfedaque, a la de menys de 81, són les aspiracions més clares de medalla. A ver, mis aspiraciones son para este internacional es intentar ganar, pero está claro que mi categoría es una categoría muy dura, soy cinturón marrón, no es top internacional, hay que rodar mucho esto del judo y realmente hay gente muy buena, menos de 66 kilos y voy preparado, pero también sé que me puedo encontrar muchas sorpresas. Home, el que tindran els altres judokas serà molta més experiència en aquest tipus de competicions. Llavors, aquest és el meu principal defecte, crec jo, no? La manca d'experiència en competicions d'aquest nivell. Sempre, bueno, combats d'aquest tipus es decideixen els detalls, no? Com a totes les competicions, com a tots els esports on ja hi ha un nivell de professionalitat bastant alt, però bueno, intentarem donar-ho tot, aviam si podem suplir aquesta carència d'experiència. Les eliminatòries del torneig seran al matí, mentre que la fase final, on es definiran les medalles, serà a partir de 2:45 de la tarda. La Comissió Catalana de Ciclisme de BMX ja ha aprovat el calendari per aquest any. El Club BMX Terrassa organitzarà un total de 4 proves al Centre de Tecnificació de Terrassa. La primera d'elles serà el diumenge 2 de març, corresponent a la 10a edició de la Lliga Catalana. La segona prova d'aquesta competició a la nostra ciutat serà l'1 de juny. D'altra banda, el 21 de setembre, el Club Agarenc albergarà el Trofeu Generalitat, que arriba a la seva 31a edició, mentre que el 20 de desembre acollirà el 5è Trofeu Nadal. Aquestes dates, però, poden patir algun canvi al llarg de l'any si les condicions climatològiques no són les més adequades per la pràctica d'aquest esport. Doncs bé, unes imatges de BMX que estan aquí al costat, Òscar. D'aquí dos diumenges ja podrem veure aquesta primera prova d'un esport que cada cop van agafant més adeptes. I a més és força espectacular, escolta. Sí, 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 sí. Em sembla que avui teníem també una entrevista als companys de la 95.2 Ràdio, una entrevista del president del Terrassa, el Jesús Fernández, i totes aquelles persones que no ho hagin pogut escoltar en directe també la poden seguir a través d'altres mitjans. Sí, es pot dir que és una miqueta la resposta del president del Terrassa, una miqueta a tot el que se n'ha parlat al llarg de la setmana, recordant les declaracions de Miqui Garrillo el passat diumenge després del partit contra el Vilassar. Doncs bé, tant en el compte d'esports d'aquesta casa a través del Facebook i també a través del terrassadigital.cat, la nostra pàgina web, a l'àrea de joc, podran escoltar aquestes declaracions, aquesta entrevista que els nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Miquel Romagosa, han fet al Jesús Fernández. Recordem que Miqui Carrillo, evidentment, és protagonista o serà protagonista aquest diumenge en aquest partit contra el Sant Feliueny. Doncs els convidem a que escoltin l'entrevista. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Fins demà. Adéu. Adéu. Terrassa farà un homenatge a Josep Martínez Lozano. Els Amics de les Arts han organitzat diferents activitats al voltant de la figura de l'artista. Els actes començaran dissabte i s'allargaran durant 3 setmanes.
El desaparegut artista terrassenc Josep Martínez Lozano, al PP, rebrà el seu primer gran homenatge de la ciutat amb dues exposicions, un menú i una xocolata honorífica, entre d'altres activitats. A partir d'aquest dissabte i durant tres setmanes, la sala d'exposicions i la sala d'actes dels Amics de les Arts acolliran dues grans mostres. L'una amb la sessió temporal de particulars d'una seixantena d'obres del pintor i una altra exposició fotogràfica de Cristóbal Castro, un dels impulsors del gran homenatge ciutadà a l'artista. El homenaje de Martínez Lozano es una exposición de pintura de mucha gente de Tarrasa que no han dejado cuadros para la exposición. Esa es la primera parte, la sala grande. Y luego la sala más pequeña es una exposición de fotos que durante 30 años le fui yo haciendo a Martínez Lozano. Hay diversas fotos de Martínez Lozano en muchos sitios, en exposiciones, en Barcelona, en Reus y tal. Y básicamente es esto. Y paralelo a esto, pues, hacemos más actividades sobre el Martínez Lozano. El restaurant Tallet Ullastrell, un dels locals habituals del pintor, ha elaborat un menú amb els plats preferits de l'artista, com l'escudella barrejada o el bacallà a l'estil Pepe. A neules.com també han fet una xocolata commemorativa. Aquest és el primer homenatge a Martínez Lozano de les ciutats que compartia, Terrassa, Llançà i Montblanc. Martínez Lozano moria el mes de juny del 2006, uns mesos després que Terrassa el declarés fill adoptiu. El pintor va ser un dels grans mestres de l'aquarela i era conegut per la seva obra de traç personal que imprimien les seves marines figuratives. Terrassa recorda un dels passatges més famosos com el seu viatge amb ruc des de la Manxa i l'entrada triomfal a la ciutat. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansin.